Mataró es torna a vestir de gala per acollir tots els actes de Setmana Santa. Els més coneguts es concentren a partir de Dijous Sant, però entre els que ja s'han fet i els que venen en aquests pròxims dies, se n'han programat una cinquantena. Passos, vestuari, espelmes i confrares ja estan a punt, doncs, per encarar per ells una de les setmanes més importants del calendari. Sempre ho dic, estem al voltant d'una cinquantena d'actes. Poques ciutats de Catalunya presenten 9 processons, vull dir, en pocs dies, i no només actes sagramentals, actes a l'espai públic, també d'altres amb caràcter més privat i més de litúrgic privat, també concerts, també activitats més de caràcter més cultural, de germanor també, vull dir que estem parlant d'un programa tan extens com sempre i que una ciutat com Mataró, que té 11 realitats vinculades a la Setmana Santa tan diferents, els uneix a aquest temps i presenten un programa tan complet i tan elaborat. La processó general de Divendres Sant recupera el recorregut clàssic després que l'any passat, encara amb mesures postpandèmia, patís una lleugera modificació. Aquest any, doncs, tornarà a sortir de la Basílica de Santa Maria en direcció al carrer d'Argentona pel carrer Nou, Torrent, plaça de les Treses i plaça de Santa Anna. Aquesta processó està declarada Patrimoni Cultural de la ciutat de Mataró i és l'acte més multitudinari i tradicional de la Setmana Santa a la ciutat. La gent té ganes del recorregut perquè sempre té espais emblemàtics, té cantonades que a la gent li agrada fer una miqueta més de sobrietat o ostentació, i també, sobretot, perquè ja és un recorregut còmode per tothom, no? L'any passat va ser una miqueta complex perquè, bueno, van haver-hi carrers que no es coneixien, cablejats que hi ha per la ciutat, i també doncs, la dificultat de cara a la gent. El món de les confraries també es ressent de la manca generalitzada de voluntaris a les entitats. La confraria salesiana de la Verònica aquest Divendres Sant no podrà sortir a la processó general. La seva absència es manté per tercer any consecutiu i és l'única de les confraries que està previst que falti en aquesta Setmana Santa mataronina.